I Amó s'ha presentat una nova associació política, Actua per la gent de Menorca, impulsada per l'exdiputada de Podem, Montse Seijas, i una quarantena més de persones. Diuen que la nova política els ha decebut amb referència amb l'expulsió de Seijas de Podem i creuen que s'ha de donar poder als ciutadans davant les institucions. Mestresses de casa, aturats de llarga durada o sabaters, promouen l'associació que decidirà en els propers mesos si es constitueix un nou partit i es presenta a les eleccions. La asociación nace de personas que me han llegado a pedirme cosas, que me han conocido, que yo veo que es gente que tiene iniciativa y que pueden ser que la siguiente Montse que esté en el Parlamento, la próxima legislatura, que no tengo por qué ser yo, puede ser otro.